Hola, benvinguts a Feeling, l'extensió online del programa musical Feel de BTV. Avui parlarem de teràpia musical i agorafòbia amb en Xavi Forner, de Error Design, Malamar i Ulmus. No sé si pensaràs el mateix, però a mi em fa la impressió que les fòbies no es consideren malalties, o potser es consideren malalties, però de segona. I no es dediquen gaire recursos ni a investigar-les ni a tractar-les. En el teu cas, com et vas autodiagnosticar? Quins van ser els primers símptomes? La veritat és que en aquell moment, com que jo no tenia gens d'informació sobre el tema, no tenia molt clar el motiu per què se m'havia generat aquesta fòbia, no? Pensava que era un problema més físic, perquè jo doncs havia tingut des dels 20 i pocs anys, he patit còlics nefrítics, he tingut pedres, cada dos o tres anys tinc un còlic nefrític. I llavors ho relacionava molt amb tema dels ronyons, temes renals. Els metges també deien el mateix, que podia venir tot del mateix lloc, perquè un canal a través de l'orina, bueno, era com un cercle que jo no acabava d'entendre tampoc, perquè era com molt lo fàcil, no? Has tingut això, doncs és això. Però hi havia alguna cosa més enllà que no em deixava veure, no? Llavors, sí que amb el temps vaig començar, quan vaig acabar d'investigar, vaig veure que tenia col·legues propers que havien tingut algun tipus d'agorafòbia. M'havien estat explicant que ells havien fet una miqueta de feina també per dins. S'havien adonat que havien passat per certs moments a la seva vida, els últims anys, que potser els havien fet provocar això, no? Vaig començar a pensar-ho jo mateix i bueno, també vaig començar a anar a un psicòleg, vaig fer acupuntura, vaig fer com treball més mental, i quan un cop vaig sortir de tot això sí que vaig fer com una espècie de llista, no? I vaig veure que realment doncs, bueno, doncs havia canviat de pis 3 vegades l'últim any, havia deixat una relació, just feia molt poc temps que havia deixat totes les meves feines per centrar-me al 100% amb l'estudi de disseny. I clar, al final t'hi poses a pensar i fas com una espècie de graella i dius, ostres, són com moltes responsabilitats, molts canvis. Això pot haver afectat mentalment, no? a la meva rutina, al meu dia a dia. I potser són coses que jo anava tapant, anava tirant a sobre d'una muntanya i a un moment doncs aquesta muntanya es cau. I em va quedar tot a sobre i em va provocar, pues no poder sortir a casa, no? És com una bufetada de dir, tio, ordena tot el que tens en el cap, posa punt i final també en algunes coses que potser no has tancat i endavant, no? I com va afectar l'agorafòbia al teu àmbit de treball, que en aquest cas és la música? Estava tocant amb Sibèria i estàvem preparant una gira per a Europa al cap de 6 mesos o així. I és veritat que a mi això em va frenar per complet, perquè no podia sortir a assajar, no? I al principi tu ho expliques, no? L'expliques als teus companys de grup i els dius, ei, que no puc venir perquè em passa això, i al principi és com molt normal, dius, ok, vale, no passa res, anem seguint, però clar, quan portes molts mesos, clar, hi ha aquesta por de dir, què fem? Ho fem amb tu? Ho fem sense tu? Perquè clar, no sabem si podràs venir a assajar per marxar, si com ho farem, com... Clar, jo, és una cosa que no tens un control, no pots dir, no, tranquil, jo el mes que ve estic allà, ja podré fer-ho, no? No tens un control d'això, és totalment controlable, no sé. Llavors, ells ho van comprendre al 100% sempre, i de fet, em van esperar fins l'últim moment i menys mal, no? Potser una altra persona no ho hagués fet. Acabo d'espiar les teves llistes d'Scanner FM d'aquell període i hi ha dos artistes que repeteixen, Bali i Mascox. Les seves cançons van ser les primeres que et van servir per fer autoteràpia? Em provocaven un tipus de catarsis, no? Que em feien com desenvolupar i com guiar el que era la fòbia, com la portava per un camí que és el que jo volia portar i no per on ella em volia portar a mi. Era com que la música m'estava escrivint una ruta en un mapa, me l'estava traçant, i era com molt diferent a la que m'estava traçant la fòbia. Em va fer com separar-ho, no? Em vaig donar compte que s'estava separant la línia i que jo podia caminar per la que jo volgués.
I la que havia de caminar era la línia musical, que és la que, feia, que, és la que jo necessitava per estar bé. I aquí va ser on vaig explotar. Va ser on vaig explotar i vaig dir, pues, aquests dies que tinc que estar aquí tancat, centra't en la música. Quan pateixes agorafòbia i escoltes música, té una part positiva, que és que t'ajuda a controlar la fòbia i a teletransportar-te al carrer, però també deu tenir una part negativa, que és que et fa pensar en la realitat que hi ha fora de les parets de casa teva, amb les ganes que tens de visitar-la. Com et senties tu? Qualsevol música que escoltava em feia portar a fora de casa perquè em feia recordar estant a concerts, o estant amb els amics, o estant tocant, o em portava vells records anys enrere. Llavors, d'alguna manera, en un primer moment era molt bonic, però al cap d'uns minuts era tot molt més fosc, perquè veia que jo no sabia si podia tornar a sortir al carrer. O sigui, el que més em preocupava a mi era si jo em recuperaria això. Com que ningú m'havia dit, ei, no, això és una malaltia que comença aquí i acaba aquí. Jo no ho sabia, això. Ni jo ho sabia, ni ningú que trobava per internet, perquè al final jo em vaig informar per la red, perquè els metges no em deien res. Ningú et deia el que era i el que podia ser i quan acabava. Llavors, molta gent havia trobat en un foro que deien que molta gent que no s'havia recuperat o potser que quan s'havia recuperat havia tingut, doncs, altres vegades havia com tornat a recaure, no? Llavors, veia que era com una cosa que ja seria per sempre i tenia molta por, molta, molta por. Dic, jo no podré sortir i anar a tocar o anar a un concert. No podré. M'hauré d'estar a casa i aquesta era la meva gran preocupació. Sí que va arribar un moment que, a part d'escoltar música, també tenies la necessitat de fer-la. I un matí et vas llevar molt creatiu i vas començar a tocar les notes del que seria un mus. Després de dinar, aquell mateix dia, tenia la primera cançó gravada i mesclada, que era Nerthus, i em flipava molt com havia sortit tot. I sobretot em vaig començar a pensar què és el que m'havia passat a mi mentalment aquell dia, que era el més destacable, que no me'n recordava de la meva malaltia. M'havia fet oblidar per complet que estava a casa tancat per obligació. En aquell moment estava tancat a casa perquè realment volia estar tancat a casa perquè estava gravant una cosa que em venia molt de gust, no? I que em feia sentir superbé. Escoltar música et va anar bé per controlar la fòbia. Fer-la et va ajudar a sentir-te millor a casa. Però també hi va haver un moment que la música et va ajudar a sortir de casa. En aquest cas va ser el 8 de març de 2014, al concert d'homenatge a Uri Caballero a l'Extraperlo, on us veu reunir amb la banda que teníeu en comú, Amunike Lehendakari. Com va anar? Amunike, òbviament, va ser la primera banda que vam tenir tots. Diria que també va ser la seva primera banda. Se'ns va proposar, òbviament, d'ajuntar-nos. Nosaltres ja feia, doncs, més de 10 anys que no tocàvem. Llavors, ajuntar-nos amb l'Edu, que és el bateria de Zà, i juntar-nos llavors en aquell moment amb el cantant substitut, que seria el germà de l'Oriol Caballero, el Guillem Caballero, també conegut per tocar amb Surfing Cirles, amb Joan Colomo, amb Chaqueta de Chanda, d'Anna. I ja està, no hem tenir el baixista de l'època, érem els tres. Era una cosa molt especial i que no vaig saber dir que no, tot i que jo no sabia si seria capaç de sortir. Jo vaig dir que sí, jo vaig practicar a casa, no vam poder trobar-nos abans per assajar, i el dia del concert jo els hi vaig dir que fins al dia del concert jo no els hi podria assegurar si aniria, que podia ser una banda que potser cauria el cartell i que era algo molt normal, que si passava, doncs que no ho tinguessin en compte. Jo mateix al concert jo estava superconvençut que hi aniria, tenia tot preparat, havia assajat més o menys a casa com vaig poder, i el meu amic, el Juan Tamayo, que és una de les millors persones que conec d'aquí de Badalona, els meus germans, que em va estar ajudant moltíssim, em va venir a recollir amb la seva furgoneta per anar a l'Extraperlo. L'Extraperlo està a 20 minuts caminant de casa, vull dir que tampoc era un camí molt llarg, però jo era impossible que el fes caminant. Era inviable, en el meu cap no existia la idea d'agafar i anar-me en 20 minuts caminant. Uau! Era una excursió increïble, vaja, un viatge. Em va venir a buscar amb la furgoneta, em vaig pujar a la furgoneta, vaig patir el procés de trobar-me molt malament durant tot el viatge a la furgoneta.
vaig arribar a l'Estraperlo i a arribar i trobar-me tota la gent, tots els amics, a Munique, òbviament, a la gent de l'Estraperlo, se'm va anar tot de cop. Al cap em va fer un canvi i igual que quan agafo una guitarra i toco i m'oblido de tot, doncs em va passar això. I vam celebrar la nit, vam tocar, vam passar molt bé, vam recordar a l'Uri, tal com es mereix, i aquell dia va ser el dia que em va fer pensar que realment sí que podia sortir de casa i que qui manava era jo i no el meu cap. I va ser quan, el mes següent, vaig decidir d'agafar la furgoneta i anar-me'n de gira europea amb Sibèria. Durant aquest període, la música t'ha ajudat a través de moltes vies i tot i que ja s'ha acabat el teu procés d'agorafòbia, tu has decidit seguir ajudant a través de la música amb el teu projecte Ulmus, del que ara també en formen part l'Elías Ejido i l'Eugenio Pulido. El vostre últim concert, justament, va coincidir amb el 12 de març, unes poques hores abans de que comencés el confinament oficial. Degut a les mesures de seguretat, van poder venir molt poques persones, així que uns dies després vas tornar a fer el concert des de casa teva. Quin és el missatge que volies donar? El que jo volia era que la gent que no va poder venir al concert del dijous pogués viure d'alguna manera aquell ritual. I sobretot, que ho vaig dir durant el concert aquest confinat, explicar que ens obliguin a quedar-nos a casa no és dolent, perquè jo amb l'agorafòbia vaig aprendre a estar tancat, obligat a casa. La gent estava fent vida al carrer, que això és pitjor, que tu estàs veient que la gent fa coses i hi ha concerts i tu no hi pots anar. Però al final el fet d'estar a casa tancat a mi em va ensenyar una cosa molt important i és a saber viure amb tu mateix, molt de temps. A parlar tu mateix amb tu mateix i a marcar-te tu unes pautes molt internes i a no dependre de ningú ni de res més. I el que ens està ensenyant el Covid és exactament això. El Covid podríem dir que podria ser una agorafòbia tranquil·lament. També és un tipus d'agorafòbia que ens ha obligat a tots a estar tancats a casa i que ens ha de fer aprendre a estar sols. I el motiu d'aquest concert va ser això, i ho vaig dir. Vaig dir, no sé quant de temps estarem tancats a casa. Potser és un cap de setmana com potser estarem mesos. Però aprenem a estar bé amb nosaltres mateixos i traiem alguna cosa d'aquests dies. Fem coses que no podem fer mai. Si és en família, amb parella, amb els amics, si comparteixes pis, o tu sol, no? Aquest era el missatge que jo vaig voler compartir. I la resposta de la gent va ser pues, la mateixa que amb els concerts, que els hi havia transmès tota aquesta espècie de pau, de tranquil·litat, i que els hi havia servit com una teràpia. Ara que ja coneixeu la vinculació d'Ulmus amb l'agorafòbia, despedim-nos amb una mica de la seva música.